Sento feliç i estic molt content i sóc el més feliç del món. Ets una noia especial, tant com si plores o somrius. Sempre amb tu tot és fenomenal. Tu ets molt tímida i solitària, encara que mai no ho admetràs a ningú. Et podria abraçar, sempre amb tu jo vull estar. Tu també ho vols, no ho pots dissimular. Em sento feliç i estic molt content, faré servir un conjur d'amor. Ets molt preciosa, maca i formosa, vull que m'entreguis el teu cor. Jo t'estimaré, ets el meu amor i sempre totes les cançons et cantaré. Sabeu què? En Yunosuke hi té un telèfon a la seva habitació. Jo també en vaig demanar un als pares, però em van dir que m'havia d'esperar fins que anés a l'institut. Tant més per això, perquè en Yunosuke i jo sempre estarem connectats a través dels nostres cors. Cap al llit falta gent! Una passa de xarampió! Daizu? Mare, què li passa, en Daizu? Està malalt, filla. Té molta febre, pobret. Sí, em moriré de febre. Au, va, Daizu, si només és un refredat, nen. No, segurament té el xarampió. El xarampió? I això s'encomana? Tranquil·la, no pateixis, filla. Tu ja l'has passat, Azuki. Ja l'he passat. El xarampió? Em sembla que jo encara no l'he passat. Què? No? Ai, doncs no te m'acostis, Yunosuke. No vull que l'agafis, tu. Però que no és en Daizu el que té el xarampió. Sí, però potser jo ara porto els seus microbis. Escolta, Cookie, em penso que em fas un gra massa, no trobes? El xarampió, com més gran ets, més malament ho passes quan l'agafes. Oh! Mira, els deuen haver barallat l'Azuki i en Yunosuke. Doncs jo trobo que ja està bé que es barallin de tant en tant i que no estiguin sempre enganxats. Ai, Jidama. Jidama? Sí? Continuem. Yoko? Té raó, no hi és. Què li passa a la Yoko, senyor Tago? El seu avi està malalt i ell ha hagut d'anar uns dies al seu poble a estar-se amb ell. Renoi, sí que es posen malalts els avis de la Yoko. Sempre la fan anar de corcoll. Sí, l'última vegada va ser la seva àvia. Ja, potser tot plegat només són excuses. No està bé dir mentides sobre els avis només per fer campana a l'escola. Però no n'estem segurs d'això, Jidama. I ara, fer bondat. Gràcies, doctor. Sembla que sí que és el xarampió, Daizu. Em curaré, mare. És clar que et curaràs. Espera'm aquí un moment, que he de pagar la infermera, d'acord? D'acord. Hola, Yoko! Hola, Daizu, quant de temps! M'havia semblat que eres tu, Yoko. No diguis a ningú que m'has vist aquí, d'acord, Daizu? Si se t'escapa ni una sola paraula, no podré tornar a l'escola mai més. Què dius, de debò? Em guardaràs el secret, Daizu? Sí, esclar que sí. Ets un bon nen, Daizu. Moltes gràcies. De res, senyora. Daizu! Què feies, fill? Res, no he vist ningú que conegui, mare. Bé, anem cap a casa, doncs va. Sí.
Així és per això que sèieu tan separats l'un de l'altre. Encara no ha passat el xarampió i ja fa 5è. Vaja, sempre havia pensat que en Yunosuke era més madur. Això no té res a veure amb ser més madur. I tant que hi té a veure. Oh, ja veureu, segur que en Ken tampoc l'ha passat encara. Ei, Ken, vine! Què vols? Escolta, volem saber si has passat el xarampió. El xarampió? Ah, Cookie, és veritat. Vigila que no et quedi la cara plena de grans. Però si jo no el tinc, el xarampió, Ken. Però en Daiso sí, i el xarampió s'encomana molt. Sí, però... Tu l'has passat o no, Doncs esclar que no l'he passat. Jo sóc molt fort i no agafo aquestes malalties. Però, Ken, és igual, el xarampió el pot agafar qualsevol. Menys jo sóc invencible. Però escolta, És inútil parlar amb ell, Kaoru. El que passa és que hi ha molta gent que no se'n recorda que ha passat el xarampió. Sí, però per si de cas, millor no acostar-s'hi, oi? Estic segura que en Yunosuke i en Ken ja l'han passat, filla. Hola! És en Ken? Hola, Cookie! He vingut a fer una visita a en Daiso. N'estàs segur del que fas, Ken? Has preguntat als teus pares si has passat el xarampió? No et preocupis, he pres mesures preventives, Cookie. Que has pres què? Mira, Ui, quina puta d'all! què et sembla, M'acabo de menjar 2 racions de pa d'all. I això són les mesures preventives que dius que has pres? Els alls bé et protegeixen dels vampirs, oi? Doncs dels microbis segur que també. Hola, Daiso! Au, fes el que vulguis, a mi tant més. Mira què et porto. Gelatina de fruites del dinar de l'escola. ostres, que bé, gràcies, Ken. He dit a tothom que si no la volien me la donessin. Ja et trobes millor, oi, Daiso? Té el xarampió, Ken. No es pot posar bé així de cop. Estic molt content que hagis vingut. I jo d'haver vingut. Ai, no és gaire prudent que el toquis. Tothom em tracta com si fos un virus. No hi ha dret, aquest món és molt cruel, Daiso. Tu ets l'únic de l'escola que m'ha vingut a veure, Ken. Què dius, ara? Esclar, perquè s'encomana. Va, vols callar d'una vegada, Cookie? Escolta, Ken, no t'oblidaràs de mi quan me n'hagi anat, oi que No, home, no, esclar que no. Tu sempre seràs el meu millor company, Daiso. Això sí que és amor fraternal. Azuki, telèfon! Qui és? Ha dit que era la Yoko. Què? La Yoko? La Yoko, al telèfon! I què? Què et passa, Daiso? Sí, digues. Hola, Yoko. Hola, Suki. Mira, truco des del poble, des de casa del meu avi. Ja ens ho ha dit el senyor Tago, i també que el teu avi està malalt. És veritat? Sí que em sap greu. I com van les coses a l'escola? Alguna novetat? Res que recordi ara. De debò, Suki? Segur que no hi ha cap rumor que pugui estar fent campana? Ah, no? I ara què dius, Yoko? Ah, molt bé. No podré tornar fins d'aquí a un parell de dies a saludar tothom de part meva. D'acord, espero que el teu avi millori. Molt bé, pel que sembla, el seu germà no ha xerrat. Yoko, quant de temps hauràs de mantenir aquesta mentida? Fins que em trobi bé del tot, mare. Però per què no vols dir als teus amics que tens el xarampió? Perquè ja faig 5è, em fa molta vergonya. A més, no puc anar pas a l'escola amb aquesta cara. Ai, Yoko, ets massa presumida. M'assemblo a tu, mare. No ho entenc. I per què et deu haver trucat precisament a tu, Azuki? La Yoko sempre truca primer en Yunosuke abans que ningú. Potser en Yunosuke no era a casa quan li ha trucat. Doncs hauria pogut trucar més tard. Segur que ja ho ha fet alguna vegada. És veritat. Oh, potser li ha trucat perquè volia comprovar alguna cosa? Però què hauria de voler comprovar? Jo no li he amagat res a la Yoko. Noies, aquí l'única que té un secret és la Yoko. Sí, deu ser això. Hem de descobrir què passa aquí. Ah, és igual. No, deixi-ho estar. Moltes gràcies. Això fa pudor. Li he demanat el número de la casa de l'avi i diu que ja li donarà a ell el missatge. S'hi ha posat la seva mare? Sí, jo diria que era la seva mare. I com és que no és amb l'avi, també? No ho entenc. Això és molt estrany. Escolteu, i si enviem els detectius a investigar-ho? Quins detectius? Ja sabeu, aquell parell que no tenen res millor a fer.
Makoto, no te'm tiris a sobre! Ei, Ken! Què veus, Ken? Doncs no res, des d'aquí no gaire cosa. Ei, Makoto, enfila't al pal i fes un cop d'ull. Ei, què feu? Què hi feu aquí? Ah, ets tu, Yunosuke. Just qui necessitem. Per fer què? Per què no truques a casa de la Yoko i comproves si és a casa? Jo em pensava que era a casa del seu avi. La Jidama està segura que és a casa seva. Molt bé, d'acord, espereu-me aquí. Hola, Hola, Yunosuke. que ha tornat ja la Yoko de casa de l'avi? En Yunosuke! No, encara no. Ah, ja, entesos, doncs, gràcies. Un moment, espera. Et trobes bé? Fas cara de tenir febre? Doncs no estic gaire fi, em venen esgarrifances. Sí, tens febre. Val més que te'n vagis a casa i descansis, sents? Sí, gràcies. Per què deu haver vingut? Què devia voler? Ei, què? La seva mare m'ha dit que tinc febre. Que té febre, què? La Yoko? No, sóc jo el que té febre. No t'hem preguntat pas res de tu, Yunosuke. Has descobert si la Yoko és a casa o què? Es veu que no ha tornat encara. Que no ha tornat? No sigui que no hi és. La Jidama ens ha enganyat. Sí, ens ha fet venir perquè sí. Ei, espera, Yunosuke, on vas? A casa meva. Ja ens veurem. Escolta, Azuki. Mira si em moro. No et moriràs, Daizu. Busca una cosa sota del meu llit. Per què? Què hi tens amagat aquí sota? El meu testament. Què? Ai, Daizu, i què hi has escrit al testament? No t'ho puc dir, ho he promès. Aquí. Tot és el meu testament, però no ho pots llegir fins que jo no sigui mort. Ho has entès? Molt bé, molt bé. Què hi deu haver escrit al testament que sigui tan misteriós? Testament. Estimada Azuki, l'altre dia vaig veure la Yoko, però em va fer... Ah, Daizu, encara ets viu, oi? Esclar que sí! Hola! Bon dia, com esteu? Això vol dir que en Daizu sap alguna cosa de la Yoko. Però no m'ho vol dir. Em penso que la Yoko li va fer prometre que no ho diria a ningú. No ho podrà mantenir sempre en secret. Estic segura que acabarem sabent la veritat d'aquest embolic de la Yoko. Que té el xarampió, en Yunosuke? Sí, va haver d'anar corrents al metge ahir al vespre. Ahir a la tarda ja no estava gaire fi. Val més que l'hagi agafat ara. Tothom ho passa tard o d'hora. I tu ja aniràs darrere, Ken. Per què ho dius i per què em mira tothom? No et mira ningú, Ken, no ets tan guapo. Ostres, segur que he sigut jo que li he passat els microbis d'en Daizu. I per què va haver d'agafar el xarampió, en Daizu? En Yunosuke també té el xarampió? Sí, ahir quan va venir ja no se'l veia gaire fi. Feia cara de tenir febre, pobre. Que bé! Tinc el mateix virus que en Yunosuke! Escolta'm, ara truca a l'escola i digue'ls que sóc al llit amb el xarampió. Però per què ara vols que digui la veritat? No, digue'ls que l'he agafat a casa de l'avi i que he hagut de tornar. Però no et feia vergonya tenir el xarampió? Ara que en Yunosuke també el té, m'és igual. Ja sóc aquí. Daizu! Hola, Zuki. Què fas, llevat? He tornat a la vida. Mira, ja no en tinc de grans. Me n'alegro. I això vol dir això que... Sí, vol dir que he estripat el testament. Ai!
Aquests nens petits no són gaire llestos. L'altre dia vaig trobar la Yoko a cal metge i em va fer prometre que no ho digués. O sigui que era mentida que el seu avi estava malalt, no? Sí, però tampoc podem dir que fes campana per això. I si estava malalta, per què va haver d'inventar-se una mentida? No ho sé, potser té alguna cosa que no es pot dir. Com què? Que potser té una berruga al cul. Ai, Girama. Hola, nena. Hola, Tomo. Hola. Sabeu què? Acabo de veure la mare de la Yoko i he sentit que deia que la Yoko té el xarampió. Què? El xarampió? Segur que va ser per això que es va inventar que era casa de l'avi. I per què ara de sobte deu haver decidit dir-ho? No ho sé, però potser és perquè ara ha sabut que en Yunosuke també té el xarampió. Vols dir que s'ho van encomanar? Què? Girama! Sí, hola, digui'm. Hola. Yoko? Em sap molt de greu. Què et sap greu? Em sembla que li he encomanat jo en Yunosuke. Doncs no t'ha de saber greu, Yoko, perquè també poden haver sigut els microbis d'en Daizu. És que em fa molta vergonya. Ja som massa grans per agafar el xarampió. Tots dos fem 5è. I a mi què m'importa? Per què no vas a visitar en Yunosuke? Fins un altre, Zuki. A visitar en Yunosuke i un bé negre! La Yoko amb el seu xarampió compartit! Oh, per què estàs tan empipada, Zuki? Detesto el xarampió! T'han vingut a veure, Yunosuke. Qui és? La Cookie? Doncs no, ho sento, Yunosuke, sóc jo. Ken? No t'aixequis. Mira, t'he portat pedall fet pel meu pare. Amb això et posaràs bé de seguida. Gràcies. Oh, ets molt amable, Ken. Però tu encara no has passat el xarampió, oi que no, Ken? Oh, és veritat, això? Ah, no us amoïneu, per això he pres mesures preventives. Quina pudor d'all! Com? Ja l'has anat a veure? Esclar, sóc el seu amic. Però i si t'encomana el xarampió? No et preocupis, ja menjo alls cada dia i em sembla que avui aniré a veure la Yoko. Li vull portar una mica de pedall. Tu has agafat molt a pit, això de visitar els malalts. Tu també hauries d'anar a visitar en Yunosuke. Se'l veia amb el sol. No sé què fer. Hi hauries d'anar, Zuki. Tu no t'has d'amoïnar per si agafes els virus, oi? Sí, tens raó. Em sap greu, Cookie. En Yunosuke dorm ara i no voldria despertar-lo, ho entens, oi? Esclar. Em sap molt de greu, maca. No passa res. Li pot donar això quan es desperti? I tant, gràcies, Cookie. Es posarà molt content. Espero que sí. Bona tarda. Porto un regal de part de la senyoreta Yoko. De la Yoko? Això ja és massa. Oh, caram, quines flors tan maques. Adéu, senyora Kawabata. Azuki. Ai. Li hauria d'haver portat una altra cosa, però flors no. Oh, vaja, que celebrem alguna cosa avui. Celebrem que he tornat de l'altre barri, pare. El metge diu que ja pot tornar a l'escola la setmana que ve. Que bé, oi, Daizu? I no estem exagerant una mica? Només tenia el xarampió. No estem exagerant. Em pensava que em moria, Zuki. Tenia molta febre, pobra. Segur que ara en Yunosuke també deu ser al llit amb febre. No ho sé. Potser s'ho està passant la mar de bé i tot. Cal? Cookie! Yunosuke! Ja t'has llevat també! Ei, hi ha alguna cosa que no va bé, Cookie. Què vols dir? És que tu no tens grans a la cara com jo, Cookie. Com? Grans a la cara? Què? Però que no t'has curat? Yunosuke! Aquests grans et queden molt sexis, Yunosuke! És la Yoko. Anem, Yunosuke! Anem. Espera, Yunosuke! A veure si et surten grans a la cara, tu també, Cookie. Estàs tan maco! No pot ser! Som-hi! Sí! Espera!
malson. Ja fa gairebé una setmana que en Yunosuke no ve a l'escola. Sense ell, els dies se'm fan molt llargs. Sí, hola, digui? Cookie? Ah, hola, senyora Kawabata. Em sap greu allò de l'altre dia. No passa res. En Yunosuke ja no té tanta febre, es troba molt millor. Ah, que bé, me n'alegro molt. I et volia preguntar, com que està una mica avorrit, no sé si el voldries tornar a venir a visitar. Oh, esclar que sí, ara vinc. Hola, Cookie! Hola, Yunosuke. Ja no en té de grans, està igual que abans. Les meves flors. Les tens a la teva habitació? Sí, I on són les de la Yoko? la mare les va posar al menjador. Són massa grosses per tenir-les a l'habitació. Escolta, em sap greu no haver-te vingut a veure abans. No passa res, delirava per culpa de la febre. Què? Tan malament has estat? No et preocupis, ara ja estic bé. Gràcies per portar-me les flors. Durant tots aquests dies era com si fossis sempre al meu costat. Ai... Ei, Cookie, t'estàs posant tota vermella de la cara. A veure si encara has agafat el xarampió. Jo ja l'he passat. No et preocupis, no el puc agafar. Oh. Ai... Oh. No pot ser veritat. Tens febre, segur. Sí, diria que tens una mica de febre. No, tens el front més calent que el meu. No deu ser el xarampió, però potser és la grip. Bé, potser sí. Només veure la cara d'en Yunosuke ja em van desaparèixer tots els dubtes que pogués tenir. No vaig tornar a agafar el xarampió, però no m'hauria fet res si haguessin sigut els microbis d'en Yunosuke. Per què no vaig esperar a ser una mica més gran per agafar-lo? I sabeu qui el va agafar també, el xarampió? En Ken. Va haver de faltar uns dies a l'escola. Hauríeu d'haver vist la Kaoru. Quin patiment, pobra. Això demostra que l'all no t'immunitza contra els microbis.どうしたのジダマ、こんな夜中に。家出してきたの？一体どうしたっていうのよ。今度はジダマのおばあちゃんが家出？次回あずきちゃん、意地っ張りジダマ対おばあちゃん。もうどうなってんの？